En Escolab lo que estamos haciendo es estamos utilizando experimentos para despertar lo que es la intuición económica que los estudiantes tienen. Entonces, ¿qué es lo que hacen los experimentos? Los experimentos es recrean dentro del aula o dentro del laboratorio una situación más o menos real en la que los estudiantes toman un rol y participan y reaccionan a las situaciones económicas que se les plantean. Avui hem vingut a fer com un experiment sobre l'oferta i la demanda. Hi havia venedors i compradors i havien de comprar pomes o vendre-les. I escollint amb el mòbil, escollint quin preu volien vendre i comprar per tal de veure quin era el preu on el mercat estava en equilibri. M'ha ajudat com a introduir-me com és més el món en realitat i no tant la teoria que s'estudia en classe. Aquesta experiència m'ha servit per apropar-me més a la universitat, no? He pogut fixar-me en la biblioteca, he passejat per alguna per fora de les classes, no? I bueno, m'ha servit per veure més com és l'experiència universitària, no? Per dir-ho així. Muchas partes de la economía se entienden mucho más si se juega antes de conocer la teoría. Y con el fin que introducimos a los profes mismos para que ellos lo hagan en su clase. Els alumnes de batxillerat els aporta moltes coses, crec jo, venir a la universitat. Primer de tot, que surten del seu àmbit de confort, del seu àmbit en el que estan acostumats, i això ja és molt, els motiva, penso jo. El fet de que coneguin el món universitari o que el comencin a conèixer també penso que els motiva perquè veuen doncs, l'objectiu que han d'arribar o el que els espera o on volen arribar. I després l'activitat en si perquè és molt pràctica i ho veuen tot des d'un altre punt de vista. Les crítiques són molt, molt positives perquè és molt pràctic i molt real. Llavors això a ells els agrada molt.